Bon dia, Teresa. Bon dia. Moltes gràcies per, bueno, per portar-me aquí a l'espai de l'hivernacle, on faràs el teu curs clarivivencial de I Ching i biodança. I explica'ns, què és això de l'I Ching? Mira, l'I Ching és un llibre sapiencial mil·lenari. I estem parlant de que hi ha investigadors que apunten fins i tot 4 i 5.000 anys enrere, però amb registres legals. Que això no vol dir que abans no hi hagués, abans dels registres legals no hi hagués, no hi existís. Amb un altre nom, també s'ha de dir, amb un altre nom. Però l'oracle que s'ha anat confirmant al llarg dels anys i conformant al llarg dels anys i a més consultant per als grans emperadors de la Xina, perquè en ell està tota la sabidoria del Tao, que és la base de la cultura xinesa i de la sabidoria xinesa. I aleshores el llibre I Ching és un llibre sapiencial però també és oracular, o sigui, l'oracle indica, ens guia per les accions correctes d'allò que tu vols fer. O sigui, no és un llibre que tu puguis consultar, voy a ser milionària o me va a tocar la loteria o voy a encontrar el amor de mi vida, no? No va així. O sigui, tu, hi ha una veu interior, totes les persones tenim una veu interior i tenim uns somnis que ens agradaria realitzar, més enllà de l'imaginari. Hi ha com algo que ens vibra a dintre que ens indica cap a on anem. A vegades és difús, a vegades és més clar, però està en el nostre interior i la nostra vida l'anem conduint en passos. El problema està en que estem plens d'incerteses perquè la vida és una incertesa i aleshores a vegades prenem decisions que no són correctes, que estan basades en la por, en la carència, en les mancances, en moltes coses que més que dirigir-nos, no?, ens desvien. Llavors, tot és correcte perquè de tot aprenem, però què és el que ens aporta l'oracle de l'I Ching? Doncs ens aporta respostes clares i concises d'allò que és invisible per tu i que t'està està influint en les teves decisions i ell t'ho mostra. L'I Ching no diu que facis un camí concret. El que et diu l'I Ching és que allò que tu vols fer ho facis de la manera correcta i amb harmonia amb l'ordre còsmic. I això és extraordinari, perquè no depens de algo que et diguin a fora que és el que tengo que fer. No, no, l'I Ching et retorna a tu, a que et revisis i tu diguis, uau, és veritat, o sea, puedo tirar para adelante, tengo miedo, soy yo la que tengo el miedo, ¿de dónde viene? O sigui que és un llibre que, a més que portar-te una dependència d'algú que et diuen com s'han de fer les coses, t'aporta llibertat. I aquesta, jo ho trobo extraordinari, això, extraordinari. Més que posar el focus en les veus externes és poder reenfocar-te en escoltar-te a tu. I aleshores és com que, en la mesura que el vas usant, com que vas acostumant-te a aquesta veu interna que t'habita, que és sàvia de per si, no? I que vas escoltant-la i vas dient, pues és veritat, perquè no et diu res que tu no sàpigues. I abans tu dius, és veritat, tenia por i no ho sabia ubicar, no? O aquesta por era d'aquí i jo em pensava que era d'allà. O sigui, i aquesta és la gran gràcia, aquesta és la gran gràcia de l'I Ching, que trobo que realment, i a més és un llibre que, imagina't, fa tants anys que està funcionant, no?, per dir-ho d'alguna manera, i els anys que funcionarà i segueix vigent, perquè es fonamenta en la vida, en les coses quotidianes del viure, que són les mateixes de fa 4.000 anys. O sigui, la forma és diferent, però les inquietuds de les persones són les mateixes, perquè el viatge del ser humà sempre és el mateix, és el del retorn. Teresa, i cal haver-se llegit el llibre de l'I Ching per participar en el curs? O... No, no. O sigui, si te l'has llegit,
A veure, primera, el I Ching no és un llibre que te'l puguis llegir, vale, perquè és un tot xafa així, no? I no és un llibre de lectura, no? És un llibre de, és un llibre de com d'anar consultant, d'anar llegint, evidentment sí que hi ha uns capítols que són per llegir-los a nivell de la filosofia i de com es manega i la història, fins i tot, del llibre, però que no és un llibre que te'l puguis llegir de cabo a rabo, no? És un llibre que has d'anar agafant, però que no necessites saber-lo. Precisament el curs està enfocat, doncs, a conèixer-lo. I a conèixer-lo perquè si el volem incorporar no és només aprendre a fer anar una tècnica en la que et donaran respostes, perquè aquest no és el sentit del curs. El sentit del curs és que no només aprenguis a usar-lo en el teu dia a dia per prendre decisions importants que t'ajudi a prendre-les, sinó que, a més, tu puguis entendre d'on venen aquestes decisions i puguis submergir-te en l'ordre còsmic que et proposa l'I Ching, que és en harmonia amb la naturalesa. Perquè entenc que quan fas aquestes preguntes, o sigui, no són respostes de sí o no, o sigui, cal interpretar-les o... Cal entendre-les perquè és un llenguatge simbòlic. I és molt poètic. Clar. I està basat en imatges que els antics savis de la Xina, doncs ells en estats alterats de consciència i en estats de contemplació en la natura, situacions humanes les podien veure amb ideogrames, amb una imatge. I aquella imatge estava referenciada, doncs, el tro, l'aigua, el cel, la terra, els 8 trigrames, que conjuntats en si mateix fan 64 hexagrames, o sigui, combinacions, que són les expressions de la naturalesa humana, que curiosament, com a llibre sapiencial, doncs, aquest número és un número que es repeteix en totes les cultures iniciàtiques, perquè ve 64, si li sumes els trigrames, comencen a donar números que estan en totes les cultures, sí, a 64 quadros de l'escacs, del joc de l'escacs, que és un joc d'estratègia, o sigui, ordre, estratègia, per saber fer coses, en fi, és molt interessant i no necessites llegir-lo. De fet, allí aprendrem a interpretar-lo, a saber-lo llegir. I el curs és I Ching i biodança. Expliques una mica què és això de la biodança. Perquè la biodança, com a sistema d'integració humana, a partir del moviment viscut i integrar-lo en el ser viviente, doncs, i fonamentat en la dansa de la vida, que és tot, no hi ha res estàtic, sinó que tot és movible. Per això el llibre en xinès es diu el llibre de les mutacions, perquè lo único immutable és la mutabilitat. I la dansa de la vida, en la qual està basada la biodansa, per això es diu així, no? És aprendre a dansar en aquesta dansa constant, en aquest moviment constant que és la vida. Que tu te pots imaginar que dices, ah, ja he llegado al lugar, però sempre estàs llegando a todos los lugares, perquè en realitat tot està aquí, no? I l'harmonia que hi ha entre els dos, pues és extraordinària, perquè la lectura de la vida és exactament la mateixa, es basa... Nosaltres en llenguatge de biodança diríem que es basa en el principi biocèntric, que és la vida al centre, de la mateixa manera que ho fa l'I Ching, tot i que aquesta paraula no existia, no? 4.000 anys, però en realitat és el mateix. I aleshores, per què s'harmonitzen tant? Perquè no només per el principi filosòfic i mitològic, inclús, no? I, bueno, i sapiencial en si mateix de la vida, sinó perquè el que aporta la biodança al curs teòric és la integració vivencial de tot allò que anem aprenent
de tot allò que anem experimentant quan anem endinsant-nos en el significat dels trigrames, del per què utilitzen aquesta poètica i com l'ha vist, doncs en vivència, en la vivència que proposa Biodança, que és de les coses més integradores que he vist mai i en conec unes quantes. I cal haver practicat Biodança per fer aquest curs? Tampoc. Uh-huh. Tampoc és necessari, tampoc és necessari, perquè la Biodança servirà, serveix, o sigui, no és un curs de Biodança. De Biodança. És un curs teòric vivencial en el que usem la vivència pedagògica biocèntrica de Biodança per la integració i art identitat, que és un altre dels sistemes en el que està basat el principi biocèntric, per poder integrar tot això. Llavors, no necessites haver estat en contacte ni tan sols amb Biodança, perquè tot el que farem estarà dintre d'una línia harmònica. O sigui que la metodologia que utilitzes i com estructures el curs és en base a l'educació biocèntrica, no? Les eines, no? La identitat, el cercle de paraula, entenc, i dins de la possibilitat d'integració, el moviment. Exactament. O sigui, la metodologia es diu Método Integrativo Biocéntrico, MIB. I llavors, a partir d'aquí, incluïm la Biodança, que per això soc facilitadora, i també soc facilitadora d'identitat. Així que serà un curs ben complet. Molt interessant. I bé, per mi és com molt nou. No sé si hi ha més propostes d'aquest tipus o... Pues és la primera vegada que es presenta a Espanya. És la primera vegada que es presenta a Espanya i estic molt orgullosa d'això. I jo em vaig formar amb la Ismenia Reis, que és una de les persones que formaven equip amb Rolando Toro, amb César Wagner, Ruth Cavalcante, quan Rolando va anar a viure al Brasil. Una dona extraordinària, en un bagatge de l'Ixing, bueno, de llarga durada, i ella el que va fer va ser revisar la proposta que es va fer de, com a primera extensió, que la va fer Ruth Cavalcante i un altre didacta de Biodança, que van fer l'extensió Biodança i Ixing, Ixing i Biodança. Llavors, Ismenia i Aziz Santos, que és un instructor de Ixing i acupuntor que usa el Ixing específic en medicina xinesa per als seus tractaments, van fer ells dos junts van revisar la proposta inicial del curs de Biodança i Ixing, i van fer el curs d'especialització en la metodologia que es diu Flor del Ciruelo, que és un mètode que parla d'una vessant de l'Ixing que no sol treballar, que és el cielo anterior, que és on es formen les coses des de les idees. Després està el cielo posterior, que és lo evidente. Llavors nosaltres, jo em vaig formar en el cielo posterior i en el cielo anterior. I en Espanya és la primera vegada. I no m'atreveixo a dir altres llocs perquè ja no, potser m'equivoco, però en Espanya és la primera vegada i estic molt orgullosa de que sigui així. I jo molt agraïda de que obris possibilitats, no?, a conèixer. Molt bé. I aquest curs, o sigui, l'estructura del curs, com és? Com es fa? Està previst que fem un diumenge al mes durant 4 mesos, de jornada completa, per tal de tindre temps per la teoria i per integrar les bases fonamentals de l'Ixing amb tota l'explicació dels trigrames, que són els que, combinats entre si, fan els 64 hexagrames. Llavors, el que farem en aquestes 4 trobades, ens introduirem en la cultura xinesa, amb la història de l'Ixing, amb el llenguatge poètic, amb els 8 trigrames i en l'últim, i els hexagrames, i en l'última trobada, que seria la 5ª, aquella és un cap de setmana sencer, perquè aquest cap de setmana el dedicarem a una consulta individual viscuda en grup.
Llavors necessitem tot el cap de setmana. No és residencial, vull dir que cadascú se n'anirà a dormir a casa seva, però sí que necessitem que hi hagi tot el cap de setmana perquè és un treball que és consulta individual amb el continent afectiu del grup. Aquella consulta que tu vulguis fer d'algú que realment sigui rellevant en la teva vida, perquè hi pugui haver realment una transformació real. I llavors estem al cap de setmana, o sigui, són 4 diumenges i un cap de setmana. Però, si no, o sigui, el cap de setmana aquest has dit que no és residencial, i si hi ha cap persona que ve de fora, hi ha possibilitats per aquí, perquè aquí estem gairebé al mig de la muntanya, no? Sí, aquí, en l'hivernacle mateix, si vinguessin persones de fora, hi ha una habitació, però també hi ha diferents llocs aquí al voltant. Hostels o algun espai. Que són molt agradables per poder fer un estatge. Així que sí, tots estan benvinguts. Tot pensat i tot ben hilat. Jo mateix. Un lloc selecte i un curs selecte, també. I el lloc, que això també em ve molt de gust explicar-ho, que vam escollir el lloc, l'hivernacle, aquest lloc que és tan especial, especial, perquè és un treball realment especial, el de l'Itxing i Biodança. És un treball que necessita estar en un lloc cuidat, en un lloc selecte, perquè, de pas, vull dir, i aquí agafo paraules de Carl Gustav Jung, que va ser el que va fer el pròleg del llibre de la traducció més autèntica que hi ha de l'Itxing, perquè n'hi ha moltes, però de la traducció més autèntica de l'Itxing, ell va fer el pròleg. I ell específicament diu que l'Itxing no és per tothom. L'Itxing és per persones que realment tinguin la consciència d'una transformació real interior i que vulguin assolir la responsabilitat de la seva vida en pos a l'ordre còsmic, a l'harmonia en la vida. O sigui que, i especifica, Carl Gustav Jung especifica que no serveixen les intel·lectualitzacions, no serveixen tampoc les persones que vulguin màgia, que vulguin miracles, no? Que diguin jo quiero que me solucionen la vida, ja no, perquè tots són processos, és un procés. Llibre de les mutacions, vamos mutando constantemente i és navegar con la màxima harmonia en esa danza constante, no? Aleshores, doncs, i aquest no és un lloc tampoc per tothom. És un lloc per a les persones que sàpiguen apreciar la bellesa, el silenci, el cuidado, la cura de tots els espais, de tots els llocs. I aleshores, doncs estem molt satisfetes de que l'hivernacle ens hagi obert les portes perquè tampoc les obre a tothom. O sigui que tot està harmonitzat. Sí, perquè no només l'espai interior, sinó també l'espai exterior. Exacte. No? Que també es pot gaudir d'ell, també és les vistes, l'ambient. Sí, ha sigut favorable. Tot molt harmònic, molt harmònic. Aleshores, entenc que és un curs com per establir un compromís amb una mateixa de... Jo t'escoltava durant tota l'estona i amb... Bueno, trobo que és com una idea de fer un camí cap endins i pregunto, el curs, és a dir, l'assistència és a tots els mòduls, és... Ho dic perquè sí. Entenent-ho com un camí, no? Exacte. I amb aquesta proposta que fas del cap de setmana final, no? Dic, però bueno, li pregunto, no? Sí, no, és molt bona pregunta perquè a vegades, i molt més en el món en el que estem vivint ara, en el que hi ha moltíssima informació de tot i que a vegades ens tornem com compulsius, no? En les formacions, en informar-nos en això, i fa, no, bueno, pues voy a hacer solo uno, i de, no, aquest curs s'ha de fer complet, perquè forma part d'un procés. Llavors, no podem arribar al cap de setmana
que és la consulta privada, o sigui, bueno, individual, sí, sí. No podem arribar sense haver fet tot un procés, no només d'integració de lo que és el I Ching i de la pràctica en si, sinó també del grup. Perquè un cap de setmana en què jo faig una consulta que és individual, que és una consulta existencial, necessita d'un continent afectiu i un vincle. Necessito haver tingut un vincle en el grup i poder jo estar en un entorn en el que sé que no se'm jutjarà ni res de tot això, sinó que al contrari, la proposta afectiva és indispensable. Per això no es pot fer de manera saltejada. I el grup de Telegram? Entenc que també va per aquesta via de generar aquesta comunitat i de sostenir tot el procés. Exactament, perquè no hem d'oblidar que és una trobada al mes. Llavors, en un mes passen moltes coses. El procés d'integració després es va donant. I aleshores nosaltres obrirem en el moment en el que t'inscriguis en el curs, obrim un grup de Telegram, evidentment no para mensajitos tontos, sinó per sostenir... sinó per sostenir el procés. Uh-huh. A part de que cada dia anirem compartint una frase, un tros del llibre de l'Ixin que sigui perquè ens pugui ajudar en la reflexió diària en tot el procés i per sostenir el grup. Això em sembla interessant perquè de vegades anem a un lloc, no? I fins al mes següent o fins cap dos i queda aquí com un buit, no? Que sorgeixen coses, preguntes, o que de vegades necessitem aquest missatge, no, diari, que ens torni una mica a dir ei, que estàs en aquest camí. Exacte, exacte, sí, sí. I què cal fer per inscriure's? Doncs per inscriure'ns el que és més fàcil és entrar a la pàgina web, www.universbiocentric.com, i allí hi ha una pestanya en què posa I Ching. I xingui biodança. Llavors allà està tota la informació, tota molt ben detallada i un formulari, un formulari d'inscripció que has d'omplir i llavors a partir d'allà entres ja, diguéssim, en el Telegram i en l'explicació de com arribar i, en fi, tot això. Bé, doncs amb tota la informació ja que ens has donat, només ens queda d'inscriure'ns i formar part d'aquest procés, no? A mi de veritat em sembla molt interessant per la proposta de fer un camí, perquè com deies tu, jo trobo que estem també, no? en un punt de tinc informació i la confonc amb el coneixement, no? I de vegades no arriba tal que així, no? Cal que anem... Doncs, bueno, per mi és un compromís amb una mateixa, no? De poder anar desvelant, no? I arribant a aquest coneixement. Doncs moltes gràcies, Teresa. Jo convido a totes les persones a que vinguin perquè la meva experiència és que a mi la biodança em va canviar la vida, va fer un gir extraordinari i estic eternament agraïda, però l'I Ching és indispensable en la meva vida, s'ha tornat indispensable. És un llibre realment, quan l'incorpores en la vida, és un amic indispensable. Jo haig de dir que he tingut la sort que de vegades m'has dit espera, que això t'ho he mirat a l'I Ching i no és això de... el que tu deies, no? Aquestes preguntes de seré millonario o esto sí o no, sinó que veritablement les respostes és per buscar, no? Allò que et mostra és per buscar i això em sembla molt, molt interessant. Vull dir, no em faig addicte, com has dit abans, de ai, a ver, què me dice el Ixin, sinó és escúchate a ti mismo. Exacte. És això que, de veritat, com que ressona molt, i trobo que pot ser un camí molt interessant. Així que això, animar-nos i a formar part d'aquest procés.